El culte a l'estètica vintage està cada vegada més de moda i els automòbils són un clar exemple d'aquesta tendència, que cada vegada té més adeptes i seguidors. La marca Volkswagen és objecte de l'afany col·leccionista i d'aquesta predilecció pels clàssics moderns. La passió per aquells cotxes que en algun moment s'han convertit en icones del disseny i que formen part de moltes de les històries més personals dels seus múltiples propietaris. Dos models de la marca sobresurten per damunt de tots, el mític Escarabat o Beetle i les furgonetes T1 i T2. Dissenyat per Ferdinand Porsche, a petició de Hitler, l'Escarabat va ser dissenyat amb la finalitat de ser el cotxe més popular del moment, pensat per convertir-se en l'automòbil del poble. L'altre model destacat, si parlem d'estètica retro, són les mítiques T1 i T2, furgonetes habilitades amb llit i cuina que es van fer famoses sobretot als anys 50 i 70, amb la psicodèlia i el moviment hippie. El Club dels Amics del Volkswagen de Catalunya és una associació sense ànim de lucre que l'any vinent farà el seu 25è aniversari. Som cap a 270 socis i fem activitats arreu de Catalunya. Els socis nostres no només són catalans o de Catalunya, sinó que tenim socis repartits per tota Espanya i també per Europa. Sempre hi ha vehicles, o es mira de tenir el màxim de socis, que és el que hi ha en vehicles air-cooled. Air-cooled vol dir refrigerats per aire, no per aigua. Per exemple, el mític Escarabat és un d'aquests, com també pots trobar furgonetes com ara aquesta, que són furgonetes T2 o T1s, que són més antigues, o inclús les primeres T3. Després també hi ha els buggies, i hi ha diferents tipus de vehicles Volkswagen, o models, millor dit. El Club d'Amics de la Volkswagen celebra cada any esdeveniments i concentracions de tots aquells que són propietaris d'algun vehicle de la marca. L'objectiu és apropar els automòbils a la gent i mantenir viva la seva història. Aquí aquesta trobada és la més gran d'Espanya i una de les punteres d'Europa. Venen uns 200, entre 200 o 150 vehicles, depèn l'any, i es realitzen diferents activitats, com heu pogut veure. Una de les activitats que es fa el dissabte a la tarda és anar disfressat. Aquest any el tema de la disfressa eren animals. Altres anys han estat altres coses. Llavors la gent ve disfressada. Llavors, totes aquestes proves que es fan, puntuen, fem un roadbook, també es puntuen unes proves, i totes aquestes proves es sumen la puntuació i després es donen uns premis. Després, el diumenge es fan proves d'acceleració, a el que és l'Avinguda Catalunya a Tossa, i proves de gincama i d'habilitat. A part d'aquesta, nosaltres fem diverses trobades o concentracions al llarg de l'any. Una és una beach party, es fa una festa a la platja també, l'altra és l'autoretro, una fira molt coneguda de vehicles clàssics, Montmeló, amb el qual allà es fan tandes al circuit. La concentració que cada setembre celebra Tossa de Mar és la que aplega més nombre de propietaris d'Espanya i una de les més grans d'Europa.